Ja, Blai, descansa, descansa. Que se la lleve porque no se lo puedo poner ya. Una persona que es posa la de novella que no li va fer res. És que així no fa mal. Van a estar a festa. Perquè no té si tardes tu 5 minuts més si no te lo pots dar jo són dos altres que no va veure aigua en la festa tester. Esta nit va ser igual, demà t'has peluqueria. Però si te xites a les 6 del matí begut, a les 9 estàs fet una cosa. Estic preferint que jo no